Per mi la recerca és un compromís amb el coneixement educatiu i social, amb el món i amb mi mateixa com a investigadora. I de què està fet aquest compromís? Bé, doncs aquest compromís està fet, per una banda, de curiositat i de passió, perquè ens hem de plantejar bones preguntes de recerca amb persones, amb les persones que investiguem, però també de rigor i de creativitat alhora, perquè necessitem explorar camins que ens ajudin a trobar aquestes possibles respostes a les nostres preguntes, i moltes vegades amb aquesta creativitat necessitem perseverança també, perquè les preguntes a vegades no són fàcils de resoldre. I finalment també crec que el compromís ha de tenir també coherència ètica, diríem, i honestedat, en el sentit en què les respostes que moltes vegades trobem a les nostres preguntes són molt complexes, i també hem de saber mostrar els límits de les nostres recerques. El nostre coneixement no abarca totes les possibilitats que volíem conèixer, moltes vegades no respon a totes les preguntes que ens havíem plantejat, i per tant hem de tenir la possibilitat de construir noves preguntes. Clar, al final, la finalitat última de la recerca educativa és comprendre la complexitat de situacions educatives i socials i, per altra banda, millorar, en la mesura del possible, l'educació. Bé, el CRED, el Centre d'Estudis i Recerca en Educació, acaba d'engegar. Té 1 any i 2 mesos de trajectòria. Això vol dir que aquesta joventut fa que, per una banda, hi hagi molta il·lusió, però, per l'altra banda, també estem en un procés de conèixer què fem i com treballem els diferents grups d'investigació que hi estan implicats, perquè, tot i que el centre és molt jove, els grups hi aporten trajectòria d'investigació i hi aporten recorregut i projectes i coneixement construït, diríem, en les seves trajectòries. Per tant, diríem que ara el que volem és que els 7 grups de recerca que formen part del CRED trobin maneres de buscar complicitats i veure com podem ser més forts primer, plantejar-nos investigacions que interessin a la societat, però que també interessin o que també es puguin desenvolupar gràcies al coneixement que tenen aquests grups de recerca. Per altra banda, el CRED també ha de servir per ajudar-nos a formar-nos més en recerca. Si el món està canviant, no podem seguir fent recerca com sempre hem fet, o si més no ens ho hem de replantejar si necessitem nous marcs conceptuals de com entenem el coneixement educatiu i social, o també si necessitem noves eines d'investigació, com pot ser la investigació participativa, la investigació col·laborativa, la investigació narrativa, la investigació basada en les arts. És a dir, hem de veure com podem explorar, quins camins podem recórrer i com ens podem formar també des del punt de vista conceptual per millorar el coneixement que nosaltres som capaços de construir amb les nostres recerques. Tenim 2 objectius més, que és l'objectiu de transferir en el territori projectes i respostes, diríem, que ens puguin arribar de les escoles, de les institucions de lleure, que nosaltres puguem acompanyar. Nosaltres, des de la recerca, no donarem mai solucions a l'educació, però sí que el que podem és acompanyar processos de reflexió i de millora en les institucions amb les que nosaltres tenim relació, que són sobretot les institucions educatives i socials. Per tant, diríem que volem també enfortir tots aquests projectes de transferència de coneixement i, finalment, evidentment, tenim tot un repte que és la internacionalització de la recerca, que és que ja estem fent projectes de recerca internacionals, però haurien de ser més amplis, més ambiciosos i amb més possibilitats de donar respostes.
Els 7 grups que estem implicats en el CRED som el grup de recerca de coneixement i didàctica, el CODI, el grup de recerca educativa de la Universitat de Vic, el GREUP, el grup de recerca d'atenció a la diversitat, el GRAT, el grup de recerca Educació, Llenguatge i Literatura, el GRELL, el grup de recerca en Educació Física, el GREF, el grup de recerca en Aprenentatge i Comunicació, el GRAC, i el GRENEA, el grup de recerca en Educació, Neurociència, Experimentació i Aprenentatge. Aquests som els que de moment constituïm aquest CRED que acaba d'engegar i que esperem que pugui fer aquest recorregut en investigació educativa. Bé, la pandèmia ens ha afectat a tots, en tots els àmbits de la nostra vida i, per tant, ha afectat també el sistema educatiu i social. Això vol dir que l'escola s'enfronta ara a diferents reptes perquè actualment ja sabem que l'escola és un espai segur des del punt de vista sanitari, però ara l'escola s'ha de plantejar fins a quin punt és també i pot ser un espai de cura per als infants i pels docents i per les famílies que atén. Per què? Doncs perquè ja hem vist que la pandèmia ha visibilitzat més encara que hi ha moltes desigualtats econòmiques i socials i el que ens cal és veure com podem ajudar a que les escoles puguin promoure la cohesió social, que ja ho tenen clar, elles ja treballen per això, però potser la recerca els pot ajudar a desenvolupar més aquests aspectes. En segon lloc, la pandèmia també ha fet que en les escoles es visqui situacions inèdites com són la distància, la mascareta, el fet que els nens i nenes no es poden barrejar amb diferents grups i això pot acabar afectant en el coneixement escolar que s'aprèn. Per què? Doncs perquè podem tendir a simplificar molt el coneixement escolar perquè la situació en la que viuen les escoles ara són molt més complexes. Per tant, també tenim un repte en veure com podem promoure un aprenentatge de coneixement complex en el que es tingui en compte el desenvolupament del cos, el desenvolupament de les emocions i el desenvolupament i l'experiència, diríem, del saber. I en tercer lloc també tenim un altre repte, que és el repte de veure com es mantenen o com es fan créixer els processos democràtics de presa de decisions a les escoles en els que afectin o tinguin implicació els infants, els docents i també les famílies, perquè també la pandèmia ens pot portar a una situació en què sembli que el coneixement expert ve d'altres llocs que no de l'escola i, per tant, que tot el que sigui promoure la presa de decisions compartida i comunitària quedi també en segon pla. D'altra banda, una altra línia de recerca que també estem intentant desenvolupar és la que està vinculada a aprendre de com hem respost des del punt de vista educatiu i social a pandèmies en altres moments històrics. No tant per trobar les respostes de la pandèmia actual a l'educació, diríem, en aquelles pandèmies de principis de segle XX, per exemple, sinó per veure si podem aprendre aspectes que ens ajudin a entendre millor com està afectant aquesta pandèmia actual a la comunitat educativa, en els mitjans de comunicació o en les produccions culturals, amb la perspectiva d'aprendre del passat per oferir nous indicadors de política educativa des d'un punt de vista sostenible, inclusiu i de desenvolupament humà en un futur. I en tercer lloc, una tercera línia que també ens preocupa, que voldríem també desenvolupar, està vinculada amb l'àmbit social i caldria que ens plantegéssim com podem desenvolupar
processos d'acompanyament amb joves que moltes vegades han desconnectat de l'escola i no estan a l'escola en aquests moments, però que tampoc estan en entorns laborals, que moltes vegades estan molt sols i que estan molt invisibilitzats, perquè diríem que en aquests moments la pandèmia ens afecta a tants àmbits que tampoc són un col·lectiu prioritari, no? Per tant, diríem que també haurem de veure quines respostes podem ajudar a construir amb els entorns socials per veure com podem acompanyar millor aquests joves. Aquests 3 reptes són els que actualment el CRED es planteja de cara a investigar i donar possibles respostes a la situació de pandèmia que ens trobem actualment.